La plaça de Folch i Torre s'ha omplert com un ou per l'anomenat After Work 360, la millor definició de l'anomenat anar a fer un beure en català i que en castellà es coneix com a tardeo. Una trobada per fer a la tarda després de treballar i per beure i menjar alguna cosa acompanyat d'amics. Blaus 360, la colla organitzadora, ha proporcionat la beguda i pinxos com aquests i també una oferta cultural en forma de música en directe i monòlegs. Bueno, simplement és com un tardeo, un after work, no? Quan aquí a Granollers a vegades que falta una miqueta aquest tipus de filosofia de sortir de treballar i dir vull anar a fer una copeta i si tinc gana i mentre així pues, potser em demano un pinxito. I mentre pues, apareixerà un monòleg i després pues, una miqueta de música i així acabes fent pues, la teva tarda fent la xerrar amb la gent amb la que vens i bueno, passant l'estona. En Festa Major, l'After Work serveix per retrobar-se després de les vacances d'estiu. A fa el rotllo de Festa Major, no? De retrobar-te aquí, venir a fer la cerveseta, l'aigua, el que vulguis, i menjar una miqueta si et ve de gust i, no sé, passar l'estona. Pel que fa a l'oferta gastronòmica, era ben variada, des del pinxo del dia, amb cranc, ou dur, maionesa i tonyina, fins a d'altres més tradicionals, com truita de patates o de verdures. Molts dracs petits i el drac de Granollers. Un Farres menut i el gegant Farres traient fum. La cercavila infantil de la Festa Major de Blancs i Blaus ha servit perquè petits i grans poguessin fer el que no van poder fer el diumenge per culpa de la pluja, desfilar des de la plaça de la Corona fins a la Porxada, davant de tothom qui sortia a saludar-los. I és que després d'anys sense Festa Major per la pandèmia, la cercavila infantil ha estat més especial que mai. Per nosaltres és una bendició, perquè aquests nens necessitaven sortir. Portaven molts anys sense agafar gegantons, dos anys, que per ells és una eternitat, i això els dona vida, els dona vida. I els pares, pues mira, pues contents i feliços de poder ajudar-los. Era una fita, una cosa molt, molt, molt esperada, perquè penseu que els infants de draguets són nens de 3 a 6 anys, i clar, hi ha nens de 3 anys que no tenen vivència de la Festa Major, no tenen cap record de la Festa Major, llavors és poder començar a viure la Festa Major de Granollers. Vull dir que era molt, molt esperada. Unes sensacions que són unànimes entre les colles de blaus i també de blancs. Des dels cucots. Pels nens petits és impressionant, és increïble, perquè molts dels nens que avui hi ha aquí a la plaça, al carrer, no han viscut mai la Festa Major, perquè fa la del 19 tenien 2, 3, 4 anys i no se'n recorden de res. Per tant, per ells és tot nou i amb moltes ganes, tots estaven supernerviosos, els pares també estaven nerviosos. Passant per les dametes de foc. La veritat és que ens fa moltíssima il·lusió, després d'això de dues festes majors sense haver pogut fer gaire massa res, tornar a sortir amb elles perquè elles tenen moltíssima il·lusió per fer-ho tot. L'altre dia, diumenge, quan es va anul·lar, és com que es va quedar tot molt, com molt xof i ens fa com molta il·lusió doncs, veure-les a elles supercontentes i res, és molt maco. I sobretot pels qui s'estrenen, com aquest grup de blancs, que han tret la cuca al carrer després d'anys sense veure-la per Festa Major. Però el millor de tot és que l'han agafat joves. Joves que vol dir nois entre els 13 i els 18 anys, que ara mateix aquí no tenien cabuda al lloc, ni a blanc ni a blaus. I des de blancs estem apostant doncs, per tenir una bona cantera i perquè, ostres, es mereixen tenir un lloc a la festa perquè si no hi ha un salt molt gran quan ets infantil adult. Però, com dèiem a l'inici, a la cercavila infantil també s'han sumat moltes colles adultes que han aprofitat l'ocasió que la pluja els va treure diumenge per desfilar pels carrers de Granollers. Foc a les banyes i a córrer. La plaça de la Caserna s'ha convertit de nou en la línia de sortida dels torets ambulats. L'acte organitzat per la colla dels Blaus torna així després dels anys més durs de la pandèmia. Amb la Covid-19, la colla ha perdut moltes famílies perquè els nens ja s'han fet grans.
D'aquesta manera, el relleu generacional s'ha hagut d'accelerar. La majoria de nens, per no dir tots, s'estrenen amb aquest acte sortint al carrer i per nosaltres això és el punt principal, que disfrutin amb la seva primera experiència i sobretot que la gent també pugui disfrutar amb ells i els facin disfrutar. Després de córrer davant dels torets ambulats, surt un grup i entra el següent. Entre les novetats d'enguany als torets ambulats també hi ha el nombre de torns. S'ha passat de 3 a 5, però amb menys aforament per fer l'acte més segur i al mateix temps més divertit. Tot i així, la llarga cua fora del recinte demostra que hi ha marge per créixer. La veritat és que tenim un repte per l'any que ve, que és poder-nos superar i que tota aquesta gent pugui tenir cabuda. Aquest any és una mica just també perquè els nens s'estrenaven i no han volgut carregar amb una pirotècnia molt forta, però el repte per l'any que ve realment és que tota aquesta gent pugui tenir un espai aquí que pugui disfrutar i que realment no se'ls faci curt. I per si algú es va quedar fora, així és com es viu una estampida quan tothom gira cua fugint dels torets ambulats. La gincama nocturna de les Blauxirris ha tornat a posar de cap per avall la plaça de l'Església. Gairebé un centenar de joves hi han participat en una primera prova general que ha consistit en el tradicional joc de la cadira. Quan s'apaga la música, toca seure. Seure a qualsevol preu per no quedar desqualificat. Després s'han fet les proves per grups i han participat un total de 10 equips d'entre 8 i 10 persones. El cert, però, és que s'ha hagut de fer un sorteig perquè s'havien arribat a presentar 19 grups de joves. És una gincama molt divertida. Al final la gent no es troba això cada dia. T'enguarres, et diverteixes, tu passes bé, coneixes la gent i al final doncs, és el que busquem, no?, per festa major. Les imatges parlen per si soles en proves tan boges com aquestes, en què el ridícul o la prudència s'han de deixar a casa. Enguany la gincama de les Blauxirris ha girat al voltant del tema central de la colla dels Blaus. Doncs sí, com cada any agafem el centre d'interès de Blaus, que en aquest cas aquest any és el Visit Blaus, no? Anar-nos en de vacances i bueno, és la diferència de la gincama, no? Que aquest any està ambientada amb això, amb el centre d'interès. No? El que fem és que ens emportem a tots els Blaus de vacances, una ruta, un tour turístic per tot el món, amb tots els països diferents. Llavors trobaran proves ambientades amb Itàlia, amb Maldives, amb Austràlia, amb Estats Units i molts altres països, per bueno, experimentar una miqueta de cada un dels països. Després de les proves per grups, la gincama ha finalitzat amb l'exhibició de balls dels participants, que encara quedaven dempeus. Aquesta és la primera imatge que tenen els visitants que entren a la nau B1, que aquest dilluns i dimarts, de la mà de Paranoia de Blancs, s'ha convertit en una nau especial per portar els tripulants a la Festa Major. Un incident, però, fa que el caos imperi a la cosmonau i que els valents que han gosat viatjar-hi es trobin imatges esfereïdores com aquestes. Paranoia, que aquest any compleix 25 anys, ha tornat a portar el terror a la ciutat amb aquest túnel del terror que té una finalitat molt clara. Hem preparat una experiència diferent, divertida, entretinguda, perquè els gens s'ho passin molt i molt, molt bé, o no. Ja veurem a mesura que vagin entrant i vagin trobant-se tot el que hi ha. Hem preparat una aventura molt temàtica, lligada amb el fil conductor, a la qual mantenim un nivell de sorpresa màxim, hem evitat filtracions a les xarxes de tot el que hi ha i tot el que passarà. D'acord? I, bueno, a partir de demà comencem a publicar i tal, tot el que s'ha viscut aquí, que està sent molt divertit. Esquivant tot tipus de personatges i entre riures nerviosos, els participants tenen un objectiu clar. Espero que aconseguiu sobreviure i ho puguem celebrar tots junts, anant de festa. Això si jo també puc escapar. Que tingueu molta sort. Seu escut de la capità, retenem la nau. El viatge interespacial i tot allò que ha passat durant dos dies en aquesta nau s'ha mantingut del tot secret perquè cada una de les visites siguessin viscudes.
Bueno, comptem aproximadament, em sembla que entre ahir i avui l'entrada total serà unes 1.200 persones, potser una mica més, si ve tothom que ha agafat entrada. Bastant d'èxit, el recorregut és més curt que altres anys, és força intens, és descarregadet, té moltes cosetes, és bastant divertit si saps mirar-te en gràcia. Molt divertit i molt inesperat tot, és guai. A més, és que estic espantat. Ha sigut molt divertit i ha estat molt ben fet, està molt currat. El darrer personatge que troben és aquest. Si aconsegueixen sortejar-lo, guanyaran el premi que tots estan esperant, sortir de la nau i arribar a la Festa Major de Blancs i Blaus. Així sonen Caprits de Gralla, els guanyadors del Piqué de Gralles 2019. Aquest dimarts han tornat a pujar a l'escenari de la colla Clave de Fro, dels Blaus, per obrir una nova edició d'aquest tradicional concurs. Un acte que convida les formacions gralleres d'arreu del territori a demostrar les seves habilitats, tot posant en valor la cultura popular. És una molt bona oportunitat per donar a conèixer l'instrument, que hi ha molta gent que ens ve, ens para al carrer per preguntar-nos sobre ell, perquè el desconeix totalment, tot i ser d'aquí a Catalunya. Acostumats a acompanyar gegants, bèsties de foc o bastoneres, aquesta vegada els grallers han estat els protagonistes. D'entre els que s'hi han atrevit, els músics del casc antic, vinguts de Barcelona, i de la comarca d'Osona, els grullers de la Plana, que tant són dos músics com en són el doble. Vols venir? Fantàstic. Vols tocar? Meravellós. Som 15, som 15, som dos, som dos. I el repertori també és molt improvisat. Què fem? Fem això, fem l'altre. I amb una gralla i un ukelele, la rondalla canalla, amb un repertori del folclore ibèric i més enllà. Tenim algun tema dels Balcans, algun tema dels Estats Units. No tanquem fronteres, estem oberts a qualsevol tipus de folclore. Trobo que és genial, no?, que colles de grallers puguin venir amb l'al·licient, a més de que si guanyen l'any següent han de tocar una bona estona per al respectable. I és realment una iniciativa molt bona i positiva per al món de la gralla i de la música popular i tradicional nostra. Aquest any la victòria s'ha quedat a casa. Se l'han dut els grallers majolers, fidels acompanyants d'en Biscar i en Galí. Blau Cops ha decidit fer un pas endavant en la seva missió de posar ordre a la festa. Ordre o desordre, segons com es miri, ja que la policia blava ha posat en circulació aquest nou vehicle. La Primo ha nascut per buscar els punts de la festa on decau l'ànim per mirar de reanimar-lo a base de porres i beguda. Aquesta eina ha vingut per ser present en aquesta i les edicions futures de la festa. Doncs la Primo, diguéssim, sí, tant, ha vingut per quedar-se perquè és la pringa de mòbil. La pringa de mòbil és una eina, un vehicle que ens servirà per portar el sentiment de blau i detectar el nostre radar i les seves prestacions, com dèieu, vist de l'acte. Detectar aquells punts on la festa decau per aixecar-la ben amunt, com fem sempre els blaus, i per això som Blau Cops i portem la festa allà on anem. Per presentar la Primo s'ha convidat a les màximes autoritats, la cap de colla de blaus, el regidor de màxima seguretat ciutadana, la major dels Blau Cops i el cap de la policia local, que no s'ha mostrat gaire partidari de cedir el monopoli de la força als Blau Cops. Sigui com sigui, la policia blava s'ha reservat el dret d'intervenir en qualsevol moment mentre duri la festa. En qualsevol moment, sí, allà on sigui necessari, és un punt d'actuació vital que necessiti la festa, allà apareixerà. Està pensada per això, per actuar de forma urgent on sigui necessari. El furgó de la Primo està preparat, diuen, per repel·lir la pintura blanca i per suportar tot tipus de cops de la multitud. És que el foc ens sedueix i ens fa ballar. Senyores i senyors, som les dames de foc i això és Fòtia, Kai, Astèria. Així és com la diva, la deessa de l'univers de les dames de foc, ha presentat el seu nou espectacle aquest dimarts a la nit al Parc Torres Villà. Un viatge per les estrelles amb el foc com a fil conductor. Un viatge a les estrelles, un univers de dames, que baixeu al nostre infern, que el foc ens ho passem també bé, l'infern també ens ho passem bé. Aquest any les dames de foc han tornat a cremar amb més força que mai i ho han fet sorprenent al públic amb una performance estel·lar i material nou.
Les carioques de 1, de 3, les masses de lipo, les espases, els pals, els escopidors, els manos, els cules. Uns hula hoops encesos que han deixat els assistents completament bocabadats. Les dames no només han sentit l'escalf del foc, sinó també del públic, que ha omplert a vessar l'amfiteatre del parc. Per nosaltres ha sigut un plaer i una alegria veure 80 gent, per fi, després d'aquests 2 anys sense poder fer un bolo com Déu mana, amb tothom aquí apretats, estrujats, passant calor. Això ha sigut un plaer, una alegria immensa. Un espectacle que ha combinat el foc amb els balls i la música per construir les constel·lacions que formen part del que és ja l'univers blanc. La colla Zuteco de Blancs va organitzar aquest dimarts a la nit la Festa del Canvi amb la presentació d'un nou signe zodíac, el Zuteco. La plaça del Peix es va omplir d'activitats relacionades amb l'astrologia i els astres en una Festa del Canvi que va celebrar fins i tot 13 campanades en honor del nou signe zodíac. Un signe Zuteco que només ha durat aquesta nit. Aquest any ens hem renovat una mica perquè cada any fèiem un concert i som un grup que principalment cantàvem, era la nostra funció, i aquest any vam decidir canviar una mica el rumb del grup i hem decidit fer una festa i amb la temàtica, amb el fil conductor d'aquesta festa major, que és l'espai que Blancs encén la festa, doncs hem fet una festa relacionada, ens hem enfocat en la part dels horòscops i de les constel·lacions de Blancs encén la festa. Des d'un mur en blanc, on tot aquell qui ho volia podia escriure i un desig, passant per tarotistes i un joc d'atzar per anar fent boca cap a les campanades del nou signe zodíac. Un signe zuteco que va marcar la constel·lació de la Festa del Canvi a la plaça del Peix. Vam pensar d'inventar-nos un nou signe del zodíac que es digués Zuteco, directament com el nostre nom, i és com el 13è signe, i aquesta nit, cap a la 1, farem com si fos una festa de cap d'any i farem les 13 campanades i començarà el nou signe zuteco que només durarà aquesta nit. Una festa on es va projectar un vídeo explicant el signe i les activitats relacionades i que va tenir el seu punt culminant amb les campanades de la 1 de la matinada. Pintar, jugar i experimentar. Així ha estat el petit univers blanc, l'acte matinal que Blancs han tornat a fer aquest dimecres a la plaça de la Corona. Una trobada tranquil·la dirigida als més petits, que han pogut fer tot tipus d'activitats a l'ombra. Hem organitzat un acte per una mica petita infància, que a vegades doncs, no tenen tants actes dirigits amb ells. Som el grup de Coquetes i Cocots, tenim nens doncs, des de 0 fins a 8-9 anys, i llavors avui hem organitzat un acte que es diu el petit univers blanc, i la idea doncs, és que trobin diferents espais de joc, diferents racons de joc i de manualitats i que puguin passar doncs, una bona estona aquest matí. Què has vingut a fer? A pintar. Clar, a pintar. Explica'm què estàs pintant ara, per exemple. Fent una festa. Quiero pintar. I què estàs pintant? Explica'm-ho. Els gegants. Uno l'he pintat de color taronja, l'altre lo voy a pintar marró i l'altre color com nosaltres. Tot i això, els no tan petits també s'ho han passat d'allò més bé. També és un bon recurs perquè si estàs cansat aquest matí no saps què fer amb els teus fills o filles, doncs pots venir aquí i almenys tens un espai en què pots descansar una mica de pensar l'activitat. Molt bé, a mi m'agrada molt això per als nens, és una iniciativa molt bona. És divertit, s'ho passen bé i estan una estona doncs, fent coses de nens, que és el que s'ha de fer, però molt bé, molt, m'agrada molt. Ah, bueno, perquè era la primera, jo vaig arribar i fa poc que no estava encara, és el primer dia que baixo de festa major a fer les activitats i vam veure que hi havia una activitat d'aigua i tal, i com el dissabte potser no podem banyar-nos perquè plou, vam dir, vinga, va, anem a veure. I li encanta pintar així, que ha quadrat perfecte, l'ha encantat. I això, aprofitar el dia, el bon dia i res. I tot i que l'acte s'ha fet a primera hora del matí, també hi ha hagut aigua disponible per refrescar-se.
és el guant d'or blau, el més buscat aquest dimecres a la tarda a la plaça del Peix, on la colla La Corda Blava ha organitzat un concurs per escollir la persona merescuda de posar-se al capdavant de la colla aquest divendres a la tradicional estirada de corda. Els blaus volen tornar a fer seva aquesta prova, per això busquen la persona més preparada físicament a través de 5 proves ben exigents. Tenim la primera prova, que es diu Guanya't el guant, igual que l'event, que és una prova amb un dinamòmetre per veure la màxima força. Després tenim la corda de batalla, que és una corda de crossfit, per veure quantes vegades es pot aixecar la corda. També saltar la corda, llançar el llaç i aconseguir fer 5 nusos amb aquesta corda ben gruixuda, el més ràpid possible. La competició està servida. A fer 27 segons, de moment el millor temps. Tens 40 segons, però bueno, jo he trigat 50 i algun segon. Tot i la forta calor, ja a primera hora de la tarda, una vintena de persones han passat per aquesta prova. Un tastet del que serà la gran batalla de divendres. Jo ja estic preparada amb la meva enganxina de visitant, a punt per començar aquest free tour pels llocs més importants de blaus. Ara toca escoltar els últims detalls per saber per on començarem. Això és per veure-ho, la veritat. La Clàudia és la nostra guia turística d'avui. Hola, Clàudia, bona tarda. Bona tarda. A veure, explica't, hem sortit de la plaça de la Corona i ara cap on anem? Ara anem direcció Puput. I bàsicament el que consisteix una mica aquest acte és que estem fent una visita guiada per tot Granollers des del punt de Blaus, que som el millor que té la ciutat, la veritat. Què és el que ens trobarem al Puput? Al Puput us acabaré d'explicar els locals on han estat Blaus, on s'han trobat, on han fet gresca, on han treballat, on han preparat bolacos. Tot el recorregut que ha tingut Blaus. Quins altres punts interessants podem trobar en aquest recorregut? Doncs hi ha a l'Avinguda del Parc, a la Porxada i a la plaça de l'Església. I què hi fan allà els Blaus, en aquests diferents punts? Doncs cada plaça, cada localització ressalta una mica coses importants que han passat de Blaus en els seus llocs. Per què algú s'hauria d'unir en aquesta ruta que estem fent avui? Home, és molt interessant, perquè es ressalten coses, anècdotes, que si ho has viscut fa gràcia recordar-ho, i si no, sempre està bé saber coses noves. Doncs anem cap al Puput, on segur que aprendrem moltes més coses dels blaus de Granollers. Un dels visitants d'aquest free tour és l'Oriol Bernet, que et coneixes bé la colla, perquè havia sigut ex-cap de colla també de blaus. Per què has decidit avui unir-te en aquest free tour? Doncs perquè sempre està bé recordar una miqueta la història, no? D'on venim i totes les anècdotes que han anat passant durant la festa major, perquè sempre passen moltes coses, i trobar-nos per recordar-ho, i a més en aquest format de free tour, no? Doncs és divertit, per això he decidit venir. T'ha ajudat a algun punt dels que hem visitat a recordar anècdotes de la teva època com a cap de colla? Clar, perquè un cop estàs a lloc ja vas recordant, i a més, si la persona que fa la visita doncs les explica una miqueta, doncs sempre et fa tornar al lloc en aquells moments, no?, on havíem estat, i no sé, és entranyable, també una mica melancòlic, però és maco. Què significa el Puput per tu? Bueno, la Puput, jo no vaig arribar a viure-la quan era un dels locals, perquè a més jo sóc de més tard de Blaus, de l'inici de Blaus, diguéssim, però sí que recordo altres locals, no? I és això, doncs, quan t'expliquen que he passat per molts espais, recordar tots els locals on hem estat, no sé, també és bo. Gràcies, Oriol, deixem que continuïs posant-hi l'orella, gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs nosaltres seguirem al Free Tour per descobrir més llocs especials pels Blaus, seguint segurament cap a l'Avinguda del Parc. Som a l'Avinguda del Parc, un punt també molt blau. Àlex, sí. Què significa per tu aquest espai com a blau? Home, el parc és mític. Aquí s'han fet coses, blaus hem fet actes molt grans, s'ha fet la rajolada des dels principis. És el lloc apartat, però al centre de Granollers, que sempre dona molts recursos per fer coses. Alguna anècdota que diguis, això em recorda l'Avinguda del Parc. Vine, vine. Alguna anècdota oberta, home, alguna intimitat de la colla, com les que s'expliquen al Free Tour, aquí a l'Avinguda del Parc, és la nit que una junta es va haver de passar tota la nit en vela
fent seguretat d'una barra i d'un equip de so per un error amb els horaris, perquè per Festa Major va ser una cosa molt curiosa, bueno, no és tan curiosa, però és difícil de gestionar a vegades, que clar, els dies per la majoria de nosaltres no comencen a les 12 de la nit, sinó que comencen quan s'acaba aquella nit la festa, a les 3, a les 4. Llavors, a l'hora de quadrar horaris amb empreses de seguretat o de repartiment de begudes, a vegades tu dius a les 3 del dia 23, però l'altre està interpretant que és el dia 24, i aquella nit, doncs, bé, bueno, jo no hi era. Una junta va pillar i va haver d'estar allà fent de seguretat en un equip de so i una barra. Déu-n'hi-do, eh? Anècdotes com aquestes són les que estem descobrint avui aquí al Free Tour de Visit Blaus. Els seguirem fins a conèixer tots els detalls. Amb paciència, però a la vegada amb la pressa i la pressió de qui sap que està competint, Blancs i Blaus han centrat aquest dimecres tota la seva atenció en ser els primers en acabar els seus respectius puzzles. La colla Club de Rol Menrot ha tornat a organitzar aquest campionat al carrer d'Anselm Clavé. Hem muntat 100 taules en dos grups, una de blancs i una de blaus. I a cada grupet de taula li donem el mateix puzzle. Llavors, aquesta taula de blaus està fent el mateix puzzle que aquesta taula de blancs i competeixen entre ells a veure qui l'acaba abans del puzzle. La prova, però, no és puntuable per les colles. Això sí, els participants tenen premi. Tant si l'acaben com si no, s'emporten el puzzle cap a casa. Entre les taules, puzzles des de 100 a 1.000 peces, per a tots els gustos i per a totes les edats, que no han oblidat el caràcter competitiu de la festa. Sí. Hem competit amb un grup que, déu-n'hi-do. Sí, sí, bastant competitiu, eh? Sí, sí, hem acabat a la part. A la vegada, hem clavat l'última peça. La veritat és que és molt poble i mola molt aquest ambient. Es trobava a faltar. Sí, es trobava molt a faltar a la Festa Major. Prova d'això és que s'han repartit 200 puzzles, una xifra que demostra l'alta participació que està tenint la Festa Major. L'essència d'Escòcia ha estat durant una tarda a Granollers. Els Magners i de Blaus, hereus dels Macagon, han organitzat aquest dimecres a la plaça Berenger un joc de clans amb diferents activitats tradicionals del país escocès. La iniciativa anava dirigida als nens i nenes de la ciutat que han volgut passar una estona entretinguda. Aquests jocs van sorgir a través de que el nostre lema justament és You never play alone, mai jugaràs sola. I vam voler fer aquests jocs envers a la nostra colla i pues, per fer un acte. De jocs n'hi ha hagut de ben variats, alguns de competició i d'altres que no. L'important és que es pogués jugar amb companyia, d'aquí el lema mai jugaràs sol. En realitat no és una competició, l'únic que fem és pues, jocs per divertir-nos. Sí que hi ha alguns que són de competir, però que al final no hi ha cap trofeu ni res, només hi ha un obsequi per haver participat. La Festa Major de Blancs i Blaus està tornant a demostrar que no deixa cap franja d'edat sense propostes atractives. Amb aquesta botzina s'ha donat el tret d'inici al Correvents infantil. La prova, tot un clàssic de la Festa Major de Blancs i Blaus, ha tornat a juntar els més petits de cada colla per intentar fer arribar aquestes boles de Porexpan fins a l'altra punta del canal el més ràpid possible. En total, els participants han hagut de bufar 40 pilotes, ja que cada any se n'afegeix una més. Una prova que sembla senzilla, però que també té complicacions. La dificultat és que hi ha nens més petits que de vegades bufen i bufen al revés, no? O els més petits de vegades sense voler, però toquen amb la bola, amb la canya, i els jutges van anotant cada vegada i això, bueno, és potser la màxima dificultat. Una altra dificultat és que en l'actualitat les canyes són compostables, de manera que si es tenen massa temps a la boca es fan malbé. Igual que l'adult, el Correvents infantil decideix el guanyador al millor de tres mànegues. La primera ronda l'han guanyat els blancs per més d'un minut de diferència, però la segona, més ajustada, ha donat esperances als blaus. Crec que ara hem de guanyar nosaltres, crec. Ha anat molt bé, molt bé, molt, molt bé. Ens ha agradat molt participar. Ens ha agradat molt. Bufar ràpid, anar bé ràpid, animant els nens
i disfrutar el màxim possible. Si bufes fort no és tan difícil com penses. Pues el primer anem guanyant nosaltres, però ara, pues ara ho diran com anem. I quan s'ha anunciat el guanyador, s'ha fet evident el que hem explicat. Les penalitzacions pesen en el resultat final. De manera que finalment el triomf al correvent infantil també ha estat per la colla dels blancs, que ho han celebrat a ple pulmó. Bufen els blancs i bufen els blaus. Les dues colles s'han enfrontat aquest dimecres a la primera de les proves puntuables de la Festa Major de Granollers, el correvent. La competició torna per primera vegada després de l'esclat de la pandèmia amb forces renovades i el mateix format. Passar totes les boles, 40 en total, de punta a punta del carrer Anselm Clavé. Hi ha molta tècnica, eh? hi ha més tècnica de la que sembla. Has de posar-te més, d'alguna manera més professional. Sí, la tècnica és estar quiet tota l'estona mirant cap a on va la bola i bufar només quan passa, no fer canvis ni res. Tot i així, quan arriba el moment, no tot és tan fàcil. La nostra bola blanca ha arribat primer, tant crec que la primera com l'última, però també s'ha de dir que a dalt se'ns ha parat una mica. Malgrat aquest embús, la primera de les tres mànegues del correvents l'ha guanyat la colla dels blancs. No sé com, però els blancs han fet trampa. Encara no sé com, però els blancs han fet trampa d'alguna manera. Però ara guanyarem, a la següent guanyarem. Ara la següent guanyarem. I així ha estat. Els blaus han remuntat i han guanyat la segona de les mànegues, de manera que el guanyador s'ha decidit a la tercera ronda, ja conscients de les dificultats de la prova com les canyes biodegradables. Sí, perquè es van desfent i quan ja portes molta estona bufant, costa una mica. El més difícil és aguantar l'aire i tenir la respiració bé. Emoció fins al final, o almenys fins que Pep Callau ha anunciat que la colla guanyadora del correvent adult ha estat la colla dels blancs. Són els passos que s'han de seguir per ballar una de les danses mediterrànies que proposa Passar el Pas. Aquest dimecres, l'entitat granollerina ha sortit al carrer per compartir amb la ciutat un tast de les danses populars d'arreu del món que aprenen durant tot l'any. Ja fa 20 anys que Passar el Pas organitza per Festa Major aquest taller obert, tot un èxit que ha omplert la plaça de la Bruixada de nous balladors i balladores. Bueno, és una ballada molt especial perquè és la més gran que fem de llarg, perquè omplim tota la plaça i, bueno, i estem aquí per fer Festa Major i ballar una mica. A la festa de Passar el Pas s'hi ha afegit tothom qui ho ha volgut, alguns de més experimentats, per altres el primer contacte amb la dansa. Sigui com sigui, petits i grans han après danses tradicionals de Grècia, de Bulgària o de la zona dels Balcans, sense oblidar les de casa. L'objectiu, difondre aquest patrimoni popular. I portar-los a plaça, portar-los a peu de carrer, que és la dansa, que així és la dansa viva, poder-la ballar de manera sense escenari, sense vestuari, sinó a peu de carrer, que així es manté la dansa viva. Una dansa més viva que mai després de 2 anys ballant sense agafar-se de les mans per la pandèmia. Ara, i a punt de celebrar els 40 anys, Passar el Pas torna a omplir les places amb més força que mai. El pati del museu va acollir aquest dimecres a la tarda una nova edició del FIMAC, el Festival Internacional de Música al Carrer, amb el format Deluxe Golden Jazz Edition. Un concert en un espai tranquil i força desconegut per al gran públic que ha de poder gaudir de les actuacions del músic granollerí Francesc Vidal i de la cantant de la Garriga Joana Boisin, així com del grup Les Rites. Portem molts anys repetint aquest format, un FIMAC de petit de molt poca gent, on podrem gaudir d'un concert del Francesc Vidal, un projecte seu d'un músic granollerí, i juntament amb un concert previ de la Joana Boisin, música de la Garriga, que hauria d'haver tocat el diumenge, però amb la pluja, com que es va anul·lar, ho hem mogut aquí perquè tothom pugui seguir gaudint d'aquest concert. Una nova edició del FIMAC que va plegar una 60ena d'assistents en un espai reduït i íntim i que lliga amb la tradició d'aquest festival de mostrar espais alternatius i poc coneguts de la ciutat.
Avui no poden entrar més d'unes 60 persones més d'organització, així que són sempre coses de petit format. Ja vam fer un any en l'antiaeri de Granollers, ho vam fer en el terrat de la biblioteca i hem anat fent cosetes així en llocs molt, molt petits. Sí, que és el primer any que es fa aquí. Sí, sempre intentem que aquest vagi canviant d'espai per poder descobrir també com a persona de Granollers llocs on normalment no has entrat. El Festival Internacional de Música al Carrer porta prop d'una dècada oferint música de qualitat en entorns singulars de la ciutat i en el marc de la Festa Major. Com mana la tradició, el so dels timbalers dels Diables de Granollers va marcar l'inici del correfoc infantil, que enguany commemorava el 25è aniversari de la colla infantil de Diables. També com mana la tradició, va ser el bailo l'encarregat d'encendre el foc, l'instant previ, abans de l'inici d'un correfoc, que va sortir de la plaça de la Porxada, pel carrer de Sant Roc, baixant per Anselm Clavé, al carrer Nou, al carrer Portalet, i tornava a l'inici. Foc i disbauxa, i un munt de nens i nenes gaudint d'un correfoc especial, el que marca el 25è aniversari de la colla infantil. L'encesa d'aquest cartell commemoratiu va ser el preludi d'un altre moment important de la Festa del Foc, el Ball del Drac Petit de Granollers. Els músics van ser protagonistes també des de dalt de l'escenari, amenitzant el Ball del Drac Petit, que es va unir a la festa del 25è aniversari. A la Festa Major de Granollers, la música tradicional catalana mai passa de moda. Qui no s'ho cregui, només havia d'assistir al concert que aquest dimecres al vespre s'ha fet a la plaça dels Porcs. L'Esbar Dansaire ha organitzat aquesta ballada amb la presència de la Copleta de la Copeta, un grup amb músics de la comarca que ha fet les delícies dels amants d'aquest gènere musical. L'objectiu d'aquest acte és que tothom que vulgui pugui ballar. Normalment nosaltres fem actuacions, no? Més d'exhibició per entendre'ns, i per Festa Major el que volem és, ja abans hem fet el taller del Ball de Donzelles per apropar també la dansa, no? Que la gent la balli, i ara el que farem també és que tothom que vulgui pugui ballar danses tradicionals catalanes. No saber els passos d'alguns balls no és excusa per no sortir a ballar, ja que cada vegada que ha sonat una nova cançó els membres de l'Esbart han explicat les quatre idees bàsiques per no perdre el pas. I si no, seguint els passos dels companys de ball, ràpidament es podia pujar al carro del concert. Aquest diumenge a la tarda, l'Esbart farà el tradicional Ball de Donzelles a la Porxada, un ball popular al qual tothom qui ho vulgui s'hi pot sumar. Serà 6:15, però abans es farà un últim assaig pels qui es vulguin animar a sortir a ballar a plaça. Qui vulgui ballar-lo encara és a temps de venir a fer-ho a la Porxada, fem un assaig previ i a 6:00 fem el ball. I la idea és aquesta, sobretot que, ja que és una festa tan popular, tan participativa, doncs que tothom se senti benvingut, no?, a participar de les danses que normalment fem. I més a més el Ball de Donzelles, que és una dansa que es feia tradicionalment per Festa Major i que és la dansa de Granollers. L'Esbart no fa cap exhibició pròpia per Festa Major, però s'estan plantejant fer-ho en properes edicions. La Cuca de Blancs ha tornat a la festa. Després d'uns anys parada, la Pedrera de Blancs, d'entre 13 i 18 anys, ha aconseguit recuperar-la per apaivagar les seves ganes de cremar. L'esperat retorn s'ha produït aquesta nit de dimecres a la Porxada, just després del Ball del Drac, amb molta expectació. Farem ballar la Cuca, que l'hem remodelat a partir de diferents membres de la Cuca, de la colla que ens han ajudat, i la farem ballar acompanyada de quatre forques, que depenent de les diferents aparicions el número anirà variant. La Pedrera de Blancs, que ha fet possible el retorn de la Cuca, compta amb una vintena de membres. He sigut des de Blancs des de ben petit i pues, sempre m'ha agradat cremar,
cosa que no he tingut moltes oportunitats fins avui, i pues, a gaudir-ho molt i a disfrutar-ho. La Cuca havia estat uns anys parada pel seu elevat pes, però era qüestió de temps que es tornés a recuperar donada la seva importància. Té diversos punts de foc, en total n'en té dos a la boca, dos a les banyes i dos a la cua, més els quatre a les forques, i és de les bèsties és la bèstia més antiga de la colla dels Blancs i de les més antigues de la Festa Major. La tornada de la Cuca ha estat tot un èxit, que fa pensar que aquesta no serà la primera vegada que es torni a veure a plaça. El que va néixer com una alternativa d'oci nocturn a la Disco Inferno, però per no tan joves, ha crescut i s'ha convertit en un acte multitudinari. La vinilada impulsada per 33 RPM de Blaus ha fet ballar tothom qui era a la plaça de l'Església, amb música que va dels anys 70 als nostres dies, però posada com abans. Dels que tenim una edat, que sempre havíem sentit la música en vinil, com que anàvem a la Disco Infierno i no ens sentia representat, vam decidir muntar un acte amb vinils, amb música analògica. I ja està, i això. Som tres, amb tres plats i dos mescladors, i posem vinils. El fet de ser tres amb tres sistemes analògics fa que cada un dels discjòqueis no sàpiga quina peça posarà el següent. I això fa, segons han explicat ells mateixos, que les sessions siguin molt eclèctiques. Música dels 70, 80, 90, alguna cosa del 2000, però costa més perquè són vinils nous i ja costa més. Vinil a vinil i vestits per l'ocasió, amb el llop, la vaca i el porc, els tres discjòqueis han transformat la plaça en tot una festassa amb temes com aquest.